El rec amb les arcaldes va caure aquest dissabte al vespre al pavelló de la Torre Roja davant el Club Patí Voltregà per 1-3 i d'aquesta manera es complica la seva permanència a Hockey Lliga. Els d'Eduard Candami ocupen a dia d'avui la 13a posició de la taula a només 3 punts de la zona de descens. La derrota de dissabte, tot i tractar-se d'un dels històrics d'Hockey Lliga, el Voltregà, va ser una demostració del moment que viu l'equip a la competició domèstica. Està clar que la dinàmica és molt negativa i tot, sembla que tot ens surt malament. Sembla que a nosaltres ens facin gol molt fàcil i a nosaltres ens costa molt. Com tot, a l'esport, pues, ara dilluns entrenar i endavant, no queda un altre. Els calderins van estar a un bon nivell davant els usonencs, però la falta d'encert ofensiu va acabar decantant la balança pel Voltregà. L'equip de Linares va ser el primer en marcar quan s'havien jugat 12 minuts del primer temps. La rematada de la VAR va posar per davant el Voltregà, però no va desanimar a un rec amb les arcaldes Bregador, que al límit del descans aconseguiria l'empat a 1. Urbano aprofita una bona passada de Molera per fer pujar l'empat amb el que s'arribaria al descans. A la represa, els calderins van abocar-se a l'atac en busca de la victòria i, de fet, van estar ben a prop d'aconseguir-ho, però la falta d'encert en els metres finals i la darrera rematada van acabar condemnant-los a la derrota. Un penal errat per Roger Accensi, una falta directa de Xavi Rovira i un cara a cara de Marcos Blanquer amb el porter usonenc van ser les ocasions més clares dels de Candami. I quan semblava que el partit acabaria amb empat, el Voltregà aconseguiria en 2 minuts capgirar el marcador i emportar-se els 3 punts. Primer amb el gol de Vargas i després amb el de Crespo. El món de l'esport són detalls i avui no hem sabut ficar-la. I ells sí, faltant 2 minuts anem 1-1, ells fallen la directa que tenen i tot seguit ens pengen una pilota, la fiquen i aquí pues, acaba el partit, com diguéssim. El tirem nosaltres amb el tercer gol, ja el regalem i bueno, portem una dinàmica molt negativa i a veure si ens cal una victòria i tirar endavant. La propera jornada els de Candami tindran una bona oportunitat per allunyar-se de la zona calenta de la taula amb la visita al pavelló de la Torre Roja del City Leaf Girona, 11è, a 5 punts dels calderins.